Contrasenya. Ah, aquesta és fàcil. Anagrama de contrasenya. Tanca, senyor! No, perdoni, no, és que ho deia... És igual. Què t'ha semblat? Impresionante. Ya me habían dicho que eras el mejor en esto. Verás, necesitamos a alguien para buscarle un nuevo nombre a Sortu. Nos han ilegalizado tantas veces que ya no sabemos qué nombre ponernos, la hostia. Ja, jo... La veritat és que sóc molt fan seu. Sí, bueno, en Euskadi soy todo un mito. No, sóc fan dels jocs de paraules que feu per rebutjar la violència sense condemnar ETA. Sou els putos mestres. Bueno, al tajo, ¿cómo le llamamos al partido? A veure, si fem un anagrama de Sortu, apareix Surto! I amb un partit que es diu Surto, surts escollit segur! Ai, que... Bé, estava escalfant. A veure què et sembla... Tesoros en mar. Tesoros en mar. Me parece un poco gay. Sí, d'acord, però... Anagrama de tesoros en mar. Anagrama de tesoros en mar. No són atarres! És fantàstic! Amb aquest missatge subliminal segur que acabarà en la consciència dels jutges i no us il·legalitzaran. Buenísimo. Eres un genio, la hostia. Sí. Si gusta a los del partido, adelante. Mucho mejor que el otro Surto. Sí, bueno, un poco mejor. Felicidades. Y mucho mejor aún que el otro. ¿Cómo era el de la contraseña? Ah, sí, contrasenyera, sí. Tanca, senyor! Ese. Muchísimas gracias. De nada. Agur. Agur. El pres és ell, eh? El pres... Sí, seguro. Que el pres...